Doncs avui farem llenties estofades amb patates. Posarem una cega, no? Llenties estofades amb patates, posarem un os de pernil, un gra d'all, amb un clau d'olor. Ara aniré a buscar el llorer. Primer blanquegem l'os de pernil. Ara anem fent, vale? Fins ara. Posem les llenties amb l'aigua, el llorer, el gra d'all. Aigua, jo normalment ho faig a ull amb les llenties. Si veig que al final m'està quedant massa sec, potser hi afegeixo una miqueta d'aigua, però més o menys poso com a mínim el doble o el triple d'aigua. El triple d'aigua. Una part de llenties i 3 d'aigua, més o menys. Una cosa així. I aquí estàvem blanquejant l'os de pernil, perquè és una mica com netejar-lo, treure-hi les impureses abans d'afegir-lo a les llenties. Però ja està, això ja està arrencant el bull, amb uns segons el poso. Passats els primers 20 minuts hi afegim la ceba tallada a juliana i en 5 minuts hi afegirem les patates, que ara les saltejaré. I abans d'incorporar les patates a l'estofat de llenties, les saltejo una mica amb sal i pebre, un reste que tenia de llavors de cilantre i comí i una culleradeta petita d'un corret picant per donar-li una mica d'alegria al tema. No l'heu de saltejar gaire, perquè ara ja ho posarem a coure. Però així sellem una mica amb les espècies i això en 20 minutets estarà, que és el que li falta a les llenties. He retirat l'os de pernil perquè ja li he donat prou de canxa a les llenties i ara ja hi poso les patates perquè s'estofin bé amb la ceba i les llenties. I ara sí que ja ho tapem i ho deixem coure 20 minuts més. Si veiem que ens falta una mica més de líquid, doncs hi posem una mica més d'aigua, que això ja té prou xitxa. Molt bé, 45 minuts i ja això ja està. Com que no veieu res, ara ho emplato i us ho ensenyo millor. Llenties amb patates estofades. Aquí es veu molt millor que directament de l'olla. A disfrutar-les.